tarda estranya sota un ruixat ens vam conèixer tu i jo. Paties perquè t'havies mullat les sabates de taló. El teu perfil amagava un esguard d'infant i el que aquell dia em vas dir ressona dins meu com si fos avui i no ho puc oblidar. Des de la primera escena fins que va caure el taló, el que em vas dir a cau d'orella encara m'omple d'emoció.